Aniré movent la càmera, vale? Ens anem posant en una postura sentats, sentades. Acomodem, podem posar el coixí, el que necessiteu. Allarguem l'esquena. Porteu cim del cap cap al cel. Coxis cap a la terra. Tanqueu els ulls i deixeu la respiració fluida. Relaxada. Porteu tota l'atenció a la respiració. Deixant la respiració lliure i tranquil·la. Potser podeu posar les mans a sobre dels genolls, les espatlles relaxades. Si no us va bé, podeu posar un palmell sobre de l'altre, a davant de les cuixes, allargant el cim del cap cap al cel. El que us sentiu més còmodes. Feu unes quantes respiracions més profundes, deixant anar totes les tensions amb l'exhalació. Ens prepararem per cantar un nom. Si voleu, a casa vosaltres també podeu fer-lo, com us sentiu més còmodes. Inhaleu per preparar. En la mateixa postura que esteu, farem la respiració completa, inhalant abdomen, tòrax, clavícula, podeu portar una mà a la panxa, l'altra sobre el pit. I feu les 3 fases de la respiració completa. Primer porteu tot l'aire a la zona abdominal, després empleneu una mica la caixa toràcica i finalment la zona clavicular. I a l'exhalar desfeu de dalt a baix, clavicular, toràcica i abdominal. Podeu fer al vostre ritme, portant l'atenció i la consciència a la respiració, al moviment que crea, com si fos una onada. A poc a poc, quan anem acabant d'exhalar, farem la respiració quadrada. És aquella que amb 4 temps inhalem, amb 4 temps retenim amb aire, diguéssim, als pulmons, exhalem amb 4 temps i retenim sense aire amb 4 temps. Jo m'imagino com un quadrat, val? Per anar seguint el ritme. Diguéssim, inhales amb 4, retens amb pulmons plens, exhales amb 4 i retens sense aire. Sí? Molt bé.
Llavors, si voleu, us fiqueu còmodes i us prepareu i comenceu a inhalar. 1, 2, 3, 4, retens amb aire. 1, 2, 3, 4, exhales. 1, 2, 3, 4, retens sense aire. 1, 2, 3, 4, inhales. 1, 2, 3, 4, retens amb pulmons plens. 1, 2, 3, 4, exhales. 1, 2, 3, 4, retens sense aire. 1, 2, 3, 4. Si això és massa, podeu fer 3 en comptes de 4. 1, 2, 3, 4, inhales. 1, 2, 3, 4, retens. 1, 2, 3, 4, exhales. 1, 2, 3, 4, retens. A poc aneu deixant la respiració fluida amb el vostre ritme. Aquesta respiració serveix per intentar calmar, equilibrar, sí? Perquè tal qual estem tancats a casa necessitem una mica de calma, Llavors deixem la respiració fluida, fem una inhalació més profunda. Hola, Gemma. Silencia l'àudio. Ara, perfecte. Molt bé. Si vols estirar-te o fer unes respiracions, com tu vegis. Llavors... Voy un moment, que m'acabo de situar. Vale, fes. Fem un parell de respiracions més profundes. I amb la inhalació portarem les mans entrellaçades davant del pit. Exhalem endavant, corbem esquena, melic cap endintre, cap mirada cap al melic. I amb la inhalació pugem, braços al cel, allarguem, espatlles relaxades. Potser podem anar una mica allargant al costat, de banda i banda, relaxant espatlles, fent mobilitzacions a l'esquena, a la columna. Molt bé. Baixem braços i entrellacem per darrere les mans i obrim pit. Relaxant espatlles, pit endavant, coxis cap al terra. Si estàs preparat, potser pots deixar caure el cap. I tornes a poc. Fas una respiració toràcica més profunda, obrint la caixa toràcica. Desfas a poc. Des d'aquí baixes i comences mobilitzant el cap. Inhalant a darrere i exhalant a davant, desbloquejant les cervicals. I quan arribes a baix, canvies el sentit. Inhalant al darrere, exhalant a davant. A poc tornes a la posició normal. Fas una respiració completa, profunda. I ens preparem a la postura de 4 apoyos, de 4 recolzaments.
Aquesta postura, recordeu que heu de portar el genoll sota la cadera i ombros sota, sí, de les muñeques. Abdomen activat cap endintre, mans pressionant a terra i a poc deixem caure coxis i obrim pit, postura de la vaca i exhalant arrodonim esquena, melic cap endintre i mirada cap al melic. Inhalant deixes caure el coxis, obres pit i exhalant arrodoneixes. Inhales, exhales. Tornes a la posició neutra, ajuntes els dits dels peus, sí? I des d'aquí obres els genolls a l'amplada de la catifa, vas a seure cap endarrere els talons i allargues, braços endavant, obrint el pit, intentant fer baixar el pit cap a l'estoreta tant com puguis. Si no t'arriba el cap a terra, pots ficar un bloc, un coixí, i respira cap endarrere, cap a les lumbars. Pressiones les mans contra el terra i amb la inhalació comences a donar com una curva i tornes per l'altra banda. I tornes a seure. Inhales cap endavant una mica, com si volguessis fer com un cercle, i tornes. Quan arribes a baix, canvies el sentit i cap a l'altra banda. És com si volguessis fer un cercle amb tot el cos. Molt bé. Descanses. Una respiració més profunda. Claves mans, puges a postura neutra, claves puntes i Adho Mukha. Portes coxis, base de la columna cap al sostre, cap al cel. Pots flexionar genolls. Des d'aquí no volem el pes endavant, el volem cap endarrere. I pots començar a caminar amb una banda i a l'altra. Hola. I aquí comences a caminar sense moure't del lloc, allargant, fent que l'esquena s'allargui. Passa, que no em veuen. Intentant procurar que no portis el pes a les mans, sinó cap endarrere. El que vols és portar els talons a terra. No cal que t'arribin a terra, però la intenció és aquesta. Des d'aquí, tant si tens els genolls flexionats com estirats, portaràs la mà esquerra, pressionaràs ben fora a terra i la mà dreta intentaràs tocar i la mirada la portaràs cap al cel. Respires un segon i tornes. Faràs el mateix a l'altra banda. Claves la mà fort a terra a la dreta i mà esquerra als bessons o a la cuixa, mirada cap al cel. I tornes. Allargues, flexiones genolls i a poc camines per arribar peus fins a les mans. Deixes aquí tot el pes caure. Pots flexionar els genolls per alliberar tensions. Potser pots obrir una mica les cames, si vols. Fer com un pèndol. O potser anar banda i banda. Inclús agafar-te els colzes. Deixar tot el pes cap al terra. Molt bé. D'aquí activem cames ben actives i obrim pit. Si no, podeu agafar-vos aquí. I exhalant, tornes a flexionar genolls. Des d'aquí pujaràs arrodonint l'esquena, vèrtebra a vèrtebra, fins a arribar a dalt. L'últim que s'aixeca és el cap. Canvio posició de la càmera. El cap no me'l veieu, però bueno,
Com ara fem la salutació al sol, tornarem a baix, vale? Llavors ens fiquem davant de l'estoreta, peus junts, cames actives, basculem pelvis, sí? Abdomen fort cap a dintre. Mans al centre del pit, ombros relaxats. Fem 3 respiracions més profundes. I amb la següent inhalació, braços al cel, inhalant i exhalant, flexiona genolls i mans al costat dels peus, inhalant, peu dret endarrere, genoll a terra, obrim pit, volem que el genoll estigui a sobre del turmell. Inhales aquí, fas una respiració més llarga. Claves les mans a terra i vas al pla inclinat. No deixis caure la pelvis, ni la pugis, no és Adho Mukha. Pla inclinat. I d'aquí baixem genolls, pit i barbeta, Ashtanga Namaskara, inhalant, puges a cobra. Claves punta, Adho Mukha. Coxis cap al cel, inhalant aquí, 1, 2, 3. Portes peu dret entre les mans, inhales, obres pit. Recorda, genoll sobre turmell i obres el pit aquí. Respira. Molt bé. I exhalant, tanques peu esquerre davant. Pots flexionar genolls. Inhalant, puges al Mahastasana. I exhalant, mans al centre del pit. Inhales, puges mans al cel. I exhales, mans al costat dels peus. Inhales, cama esquerra darrere, genoll a terra. Obres pit i respires. Claves mans i cama dreta darrere, pla inclinat. Activa abdomen, cames actives i exhalant, genolls, pit i barbeta, Ashtanga Namaskara. Inhales, Bhujangasana. I exhalant, puges a Adho Mukha. Base de la columna cap al cel. Pots seguir amb els genolls flexionats, allargant esquena. Respira aquí. 1, 2, 3. Inhales, peu esquerre davant entre les mans. Genoll a terra, obre el pit i respires. Molt bé. Des d'aquí, tanques peu dret al davant. Flexiones genolls. Inhalant, puges al Mahastasana. I exhalant, mans al centre del pit. Molt bé. Aneu bé? Fem una ronda més ràpida ara, sí? Des d'aquí, mans al centre del pit. Inhales, puges braços al cel i exhales, mans al costat dels peus. Inhales, peu dret darrere, genoll a terra, obres pit i cama esquerra. Darrere, pla inclinat. Exhales, genolls, pit i barbeta. Inhales, cobra. Claves puntes dels peus. I exhales, Adho Mukha, base cap al cel. Inhales, peu dret entre les mans, genoll a terra. I exhales, peu esquerre davant. Inhales, Urdhva Hastasana. Exhales, mans al centre del pit.
Una respiració. Inhales, braços al cel. Exhales, mans al costat dels peus. Inhales, peu esquerre darrere, genoll a terra. Obres pit. I portes peu dret darrere. Pla inclinat. Exhales, genoll, pit i barbeta. Estàs a la mascada. Inhales, cobra. Claves puntes. Adho Mukha. Molt bé. Portes peu esquerre davant, genoll a terra. Inhales i exhalant. Uttanasana. Inhales, Urdhva Hastasana. I exhales, mans al centre del pit. Molt bé. Ara ja estem més actius aquí. Vale, que no caigui. No es veu gaire, però bueno. Molt bé. Des d'aquí ens fiquem a davant, com estàvem, vale? I portem peu esquerre amb un pas endarrere, sí? Si teniu catifa, podeu utilitzar la catifa com a guia, vale? Anem a fer els triangles, Trikonasana, vale? Des d'aquí, recordeu, bascular pelvis, el peu dret mira cap endavant i el peu esquerre, no me'l veieu, però està com no recte, sinó una mica en 45 graus. Vale? És a dir, seria una cosa així. Aviam si puc fer que em veieu els peus. Més o menys, sí? Seria com així, vale? I des d'aquí, això, d'anar a canviar la càmera, noi? Vale. Des d'aquí tenim el peu dret obert i a l'esquerra tancat a 45 graus, sí? Mans, braços amb creu, relaxa l'espatlla i des d'aquí com si t'estiressin, vale? T'allargues, no baixis encara, t'allargues, sí? Quan vegis que ja no pots més, llavors és quan baixes la mà o aquí o més a baix si arribes, però el genoll no procuris deixar-la, vale? Respires aquí. Recorda, volem trobar com si tinguéssim una paret darrere, val? Hem d'obrir. Actives abdomen i potser amb l'exhalació pots anar baixant una mica més. Si et fa mal les cervicals, no cal que miris a dalt, pots mirar cap a baix. Sempre t'has d'escoltar, tu i el teu cos. Si et fa mal alguna cosa, pares. Molt bé. Des d'aquí portarem a la cintura, vale? Anem a fer Ardha Chandrasana, és una mica d'equilibri. Llavors, si tens la paret o alguna cosa, potser millor. Vale? Llavors, des d'aquí el que volem és flexiones el genoll dret una mica i vas avançant a l'esquerra. Portes la mà dreta a terra o sobre d'un bloc o el que sigui. Si tens una cadira, potser pots agafar-te a la cadira, sí? I vas aproximant cap esquerra. Actives la dreta i vas provant, sense tancar, obert, sí? Vas provant d'aixecar la cama. Actives l'abdomen, sí? Vas provant. S'està anant la senyal? M'escolteu? No us veig. No sé si hi ha senyal o no. Jo et veig. Vale, perfecte. Doncs des d'aquí intenteu pujar a la cama, sí? Tant com pugueu. Sí? I baixeu. Des d'aquí girarem menys cap endavant i llavors voldrà dir que el peu esquerre haurà de torsionar una mica més. Volem que les crestes ilíaques mirin cap endavant, sí? Llavors, des d'aquí portareu la mà esquerra cap al cel, la dreta
envoltant la cintura. El pes anirà cap endarrere, però allargues el braç esquerre cap al cel i flexiones. Et pots quedar aquí, o potser pots agafar una cadira, un apoyo o alguna cosa. El pes cap endarrere i fas una mica de torsió. Si t'has preparat, potser pots aixecar el braç. Si no, a la cintura. Respires cap endarrere. I tornes. Noemi, les cames les tens flexionades, és que no et veig. No, seguim en triangle, les cames actives, rectes. Ah, d'acord. Sí. Les cames actives. D'aquí tornem, pugem cap al cel i anem endavant. Des d'aquí, és que no es veu gaire, els peus. Aviam ara, és que si no, això. Obrim els peus en perpendicular, sí? Les cames ben actives, rectes. Entrellacem els braços per darrere, sí, les mans, i obrim pit. Activem l'abdomen, obres pit i et deixes caure una mica, si vols, endarrere. I tornes a poc, basculant el pes, ni molt endavant les puntes dels dits, ni molt endarrere, vas baixant, portant els braços per sobre del cap. Actives cames i trobes l'equilibri. Ni molt endavant amb les puntes dels dits, ni molt al darrere els talons. Respira. Si els braços no van tan endavant, no passa res. Respires aquí. A poc, desfas els braços i baixes. Potser pots apoyar-te amb algun bloc o la cadira o el que necessitis. Portem mà dreta al centre, actives bé, busca l'equilibri amb les cames ben actives i amb la mà esquerra puja a la vertical. Vigila que la cadera no marxi, sí? El que es mou només és el pit i el braç. La cadera recta, cap endavant. Busquem la torsió. I baixes a poc. Canvies mà esquerra i obres dreta. Respires aquí i baixes. Deixes caure el pes cap endavant, que el cap pengi, relaxes, braços, respires cap a la zona de la base de la columna. Portes mans a la cintura, obres el pit endavant i puges. Molt bé. Des d'aquí anem al triangle a l'altra banda, sí? Llavors, obres peu esquerre i peu dret a 45 graus. Vale? Bascules pelvis, braços en creu. Vale? Des d'aquí allargues tant com puguis. Fins que ja no puguis més, llavors baixes. I puges mans, braç cap al sostre. Si no pots, et pots quedar aquí. Val? I allargues el triangle. Respira. Busca la paret darrere. Sí? I amb l'exhalació potser pots anar baixant una mica. Des d'aquí portes mà a la cintura i proves a poc anar a Ardha Chandrasana. Portes mà a terra o a la cadira i et vas atonsant amb el peu dret. Estires cama esquerra, vale? I des d'aquí intentes fer una mica d'equilibri. Pots anar provant.
que no es tanqui. Sí? I a poc tornes si has pujat i puges. Des d'aquí farem la torsió mirant crestes ilíaques endavant. Vale? Cama activa del darrere, bascules, mà dreta cap al cel i mà esquerra a la cintura. Allargues cap amunt mà dreta i exhales baixes. Pots agafar-te amb la cadira o el que necessitis, vale? Pes cap endarrere i des d'aquí fas una petita torsió. Vigileu no fer això amb la cadera, sí? Les crestes ilíaques miren cap endavant. Només torsiones el pit. Maluc esquerra cap al centre. Potser pots provar d'estirar el braç o deixar-lo a la cintura. I a poc desfas, puges i tornes. Molt bé. Des d'aquí anem a davant. Suposo que aneu bé, perquè no us veig, però entenc que sí. Anem a davant, peus junts i anirem a Utkatasana, vale? Des d'aquí és com si anéssim a seure a una cadira imaginària, vale? Portem mans als genolls i anem seient. No volem fer així amb l'esquena, sí? Com si ens fiquéssim un cop de puny i basculéssim, sí? Llavors, si des d'aquí estem bé, podem provar d'aixecar braços. O potser els podem deixar horitzontals o potser pujar-los. El que us vagi millor. I a poc deixes el pes cap endavant i relaxes. Seus cap a terra. Torno a moure la càmera. Sí, des d'aquí anirem a Navasana, vale? Que els ossets toquin a terra i proveu. Des d'aquí, l'esquena recta, vale? I proves. Des d'aquí vas provant de bascular i portar l'equilibri. Actives abdomen. Si has de seguir agafat, cap problema. Ves provant. Sí? Has d'anar provant. I descanses. Obres cames en papallona i allargues esquena. Respires aquí per relaxar tot el treball. Pots fer unes mobilitzacions amb les cames. Molt bé. I potser pots anar a poc baixant. Contra més junts cap endintre, diguéssim, cap a les ingles, tingueu els peus, més costarà flexionar des d'aquí, tibarà més. Doncs si porteu els peus endavant, serà més senzill, sí? El que us vagi millor. Llavors, des d'aquí, aneu baixant. Està bé si us quedeu aquí o aquí, el que vosaltres sentiu. Molt bé. A poc, aneu desfent i tanquem. Anem a terra, sí? Ens estirem. Aviam, tiro cap aquí. Des d'aquí farem el mig pont. Porteu els peus que us toquin amb les mans, sí? Llavors des d'aquí claveu les mans a terra
els peus ben actius també amb el contacte amb el terra i amb la inhalació pujaràs pelvis cap al cel. Des d'aquí, qui vulgui una postura més intensa pot agafar-se i entrellaçar les mans a sota i tancar els ombros. Portar-los cap a l'interior. Abdomen actiu, glutis actius. Molt bé. A poc anem desfent vèrtebra a vèrtebra. Des d'aquí portarem genolls cap al pit i pujarem a Sarvangasana, sí? Mirada cap endavant, cap al cel, diguéssim, no torceu el cap, sobretot, i amb un petit impuls pujarem. Recordeu, els ombros contra més a dintre i les mans més cap a l'esquena, cap als omoplats, millor, tindràs una base més sòlida per la postura, sí? I pugis, a poc. Respires aquí. A poc respires. Com si us estiressin les cames cap al cel, abdomen ben actiu. A poc, si tens la pràctica més avançada, pots baixar a Halasana amb les cames rectes. Si no, pots flexionar els genolls fins a tocar el front i llavors estirar. Si no, pots baixar vèrtebra a vèrtebra i fins a terra. Els que esteu a Halasana, recordeu estirar les cames, sí? Les cames ben actives. Que els coixinets dels peus toquin a terra, no les puntetes. Molt bé. A poc baixeu fins a terra. Des d'aquí fem una respiració perquè tot torni a puesto després de la invertida. I farem la contrapostura. Tornarem a portar genolls al sostre, al cel, i ens ara portarem les mans a sota, aixecant el cul, i tancarem els ombros. Des d'aquí allarguem i baixem tot el pes cap als braços i cap a les mans. Estireu cames. Des d'aquí feu pressió amb els colzes. Sí? Obriu pit i llavors deixeu caure el cap. Fins que el pit no estigui ben obert, el cap no pot penjar. Llavors des d'aquí llisqueu fins que la coroneta toqui el terra. Aquí és una respiració toràcica. Birmes. Molt bé, per desfer, desbloquegeu els colzes, barbeta cap al pit i podeu desfer a poc. Sobretot, a poc. Molt bé. Fem una respiració aquí més completa. Potser, si podeu portar els peus junts i deixar caure els genolls cap al terra, obrint tota la zona dels malucs, que es relaxin. Podeu portar les mans a les crestes ilíaques. Relaxant tota aquesta zona. A poc us ajudeu a tancar. Aneu cap a un costat i pugeu a poc. Ara, si teniu un coixí
o un bloc o una manta que tingueu per allà, seria convenient que us el poséssiu a sota. Val? Des d'aquí farem la flexió endavant amb les cames obertes, les cames actives i obertes. Vale? Anirem endavant. Si tenim el coixí a sota, fem que puguem flexionar més, ens dona aquest petit joc. Vale? Llavors, separem bé, sí? Activem cames, els dits no es veuen, no arriba tant la càmera, els dits ben actius mirant cap a vosaltres. Vale? Allarguem aquí, a dalt, l'estirem i a poc anem flexionant. No volem fer arrodonir esquena i venir aquí i voler tocar els peus, no. El que volem és allargar. Si ens hem de quedar aquí, ens quedem aquí. Sí? Si podeu baixar una mica, anem provant. El que convingui. Us podeu quedar aquí, que feu el mateix treball, a poc. Heu d'escoltar el vostre cos. Qui pugui i arribi potser pot agafar-se als peus, però si arriba, si no, recordo, aquí estem bé. Respirant cap a la zona dels malucs, portant tot l'aire cap aquí. I potser amb l'exhalació, a poc, podeu baixar una mica més. Molt bé. Tornem pas a pas, a poc. I ara tanqueu potser una mica, recol·loqueu-vos una mica des d'aquí, que no, si teniu molta tensió potser podeu flexionar una mica, us recol·loqueu de nou i portem braç dret amunt, sí? I torsionem, portarem mà dreta cap a cuixa esquerra i mà esquerra darrere per fer palanca. No caiguem, sí? Recte. I torsionem. Cames actives, sí? I peus mirant cap a vosaltres. A l'inhalar, creixes cap al cel i a l'exhalar, torsiones. Espatlles relaxades, mirada cap a l'ombro esquerre. A poc tornes al centre. I inhales, braç esquerre al cel, mà esquerra a cuixa dreta i braç i mà dreta torsiona. A l'inhalar creixes cap amunt, cim de la coroneta cap al cel i a l'exhalar torsiones. Mirada cap a l'ombro dret. I desfas a poc, tornes al centre. A poc, tanquem cames, sí? I anem al Shavasana final. Us aneu estirant, sí? Us podeu abrigar amb una manta, a terra, sí? Amb aquesta posició. Si teniu una manta, mitjons, el que necessiteu. No sé per què no us veig, però... A poc, aneu seient, aneu estirant-vos. Jo em sentaré, però vosaltres quedeu estirats a terra. A poc, aneu deixant anar tensions. A poc, aneu relaxant, cames al costat del cos, peus cauen i reposen a banda i banda. Braços i mans descansen tranquil·les, amb els palmells oberts mirant cap al cel. Analitza't, escolta com estàs i com estaves.
Deixa la teva respiració fluida, sense prestar atenció, relaxada. Amb la inhalació, notes tot el contacte des de la base de la columna fins les cervicals, fins al cim del cap. Notes el contacte amb el terra. Notes els efectes de la gravetat cap al terra. Notes els efectes de la pràctica. A poc et vas deixant anar. Et vas relaxant cada vegada més. A poc notes com van desapareixent les tensions. Cada cop estàs més relaxada. A poc estàs més tranquil·la. A poc et vas relaxant. A poc vas mobilitzant els dits dels peus, els dits de les mans. A poc vas començant a despertar el cos. Potser et pots provocar un badall. Pots agafar i portar els genolls cap al pit. I fer mobilitzacions a banda i banda. A poc vas desbloquejant i pots deixar-te caure cap al cantó dret en una postura fetal i fer una respiració més profunda aquí. A poc, amb la mà esquerra t'ajudes i t'incorpores. Et vas sentant en una postura còmoda. Allargues l'esquena. Segueixes amb els ulls tancats. I portes l'atenció al centre del pit, al cor espiritual. Inhales i exhales al centre del pit.
obrint cada vegada més el pit, portant el còccix cap a la terra i el cim del cap cap al cel i l'atenció cap al cor espiritual. Inhales i exhales, obrint el pit. Et prepares per cantar un nom final, si et ve de gust a casa, seguir-me. Inhales profundament. Portes mans al centre del pit. Namasté. Bueno, moltes gràcies. No us veig, no us sento.